Vaig a contar-vos una coseta. No sé si sabeu que mos hem assabentat que unes places que se suposava que l'administració ja podia haver tret des de fa 3 anys, concretament 4 places de l'administració general d'AU, s'han deixat caure, han desaparegut. És a dir, el termini per a poder treure-les s'ha esgotat i el que trobem ara és que no tenim les places. Si al final volen treure aquestes places que no sabem per quin motiu no s'han tret, les hauran de descomptar de l'oferta pública d'enguany. I això vol dir que pot repercutir-te a tu en una de les places que tu esperaves que eixirà en un moment donat, doncs que no isca. Perquè... no ho sé. Serà que se'ls ha oblidat? Pot ser. Però resulta que quan es trata d'activar el colocòmetre ahí no se'ls oblida res. I ahí van raudos i veloces. I en este cas, pum, s'han deixat caure. És que no sé. Sempre paguem el pato els mateixos. Això és la política de recursos humans de Capilla. I si no vos sembla bé, lluïu el llacet.